Ja d'entrada tenim a la Laia, que és la regidora d'Educació i Cultura. Aquells han vingut a l'escola a veure'ns en territori nostre i el que ara farem és saber qui és el guanyador. El que teniu aquí són els 3 finalistes. Jo diria que el format aquest de que també vingueu a territori de l'escola també és molt agraït, que es fa públic amb la comunitat de l'escola, no? Que abans anàvem a l'Ajuntament, fèiem l'estructura a l'Ajuntament, era una cosa més institucional, i el fet que estigui de territori més de tothom també crec que és una de les coses a destacar. Doncs res, després de tota l'explicació, sabeu que fins ara el jurat escollia 3 finalistes i després la decisió final es prenia des de l'Ajuntament. Nosaltres aquest any, des d'aquest jurat mateix, que formen part d'aquestes persones, que són professionals del món del disseny i també professors de l'escola i també representants de l'Ajuntament, i hem volgut que d'aquest mateix jurat ens surtin els qui són finalistes i el qui és guanyador, perquè creiem que era merescut que aquest jurat fos el qui triés fins al final el que és el cartell guanyador finalment de les festes de maig d'enguany. Ara... També agrair a l'Ajuntament per la decisió, que segur que no va ser fàcil perquè hi havia molts cartells que també eren molt xulos, i agrair l'oportunitat que pugui veure després jo el cartell en el carrer. A un que està estudiant disseny, doncs això li dona molta força per seguir endavant. El que vaig voler va ser trencar una mica amb els precedents que hi havia, que feien servir el text com en un segon pla, i llavors ficaven un element identificador que servia com de símbol de les festes. La paraula maig, que és com molt significativa a Badalona perquè tothom la relaciona amb les festes, i ficar-la en gran. A nivell secundari vaig voler fer com un joc visual que l'espectador que veiés el cartell pogués després ell entreveure, que és el foc, el mar i el vaixell, que seria una mica la síntesi de les festes, el cor, perquè és la cremada del dimoni, i també recorda una mica el passat pesquer i tot, que té molta simbologia amb la ciutat. Jordi Brunet. Ángela Calvo, finalista. Eduard Benavente. La sorpresa és aquí també, El tenim aquí també, que és el mateix. Eduard Benavente. Opino que estas cosas se deberían seguir haciendo porque ganamos todos, los alumnos y la ciudad, porque potencia, sobre todo que se sabe que hay buena escuela de arte. Entonces yo quería agradecer la iniciativa esta. Molt bé, Por mi parte. molt bé. No puc dir res que no s'hagi dit ja, però t'agraïm molt que ens tireu amb nosaltres, una oportunitat molt gran, i guanyis o no, només per poder participar ja és una molt bona experiència. Moltes gràcies per confiar en nosaltres. La paraula maig que per mi és com alcalde i fos, expliquem-nos una mica com i potser vosaltres a vegades us ho veiem. A vegades ho veiem. I el tema aquest del... Sí, clar.